I got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Peramola. Peramola. A l'Urgell. 354 habitants. Aquí m'hi passaré 48 hores. Què és tot això, aquí a la plaça? Això és per la festa major, ja pel quan, pal, quan comença la festa major? Pues el divendres, demà. O sigui, demà? Demà. I aquí s'han fet, sempre s'han fet actuacions, aquí? Sempre. Incluint els toros. El Chaplin va torejar aquí, aquí, per aquesta plaça. Un moment, un moment. El Charles Chaplin. Charlot? El Charlot, va actuar aquí, en aquesta plaça? Ah, aquí, en aquesta plaça, sí, senyor. És que sembla que no puc ser, això. No, no, no. Jo... Pues és la veritat. Queda parat, sí, sí. M'hauria dit algun artista nacional. No, no, no. Maria Dolores Pradera. Pues Charles Chaplin. Sí. On va ser això? A veure, m'agradaria posar-me en el punt on va passar això. Mira, per aquí més o menys era. El toro el van vestir i puf, els pantalons a terra. No sé com el va tocar. I tothom... Charlot, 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 Charlot. Peramola és terra de pastures i camps de blat, a tocar del pantà de Rialb, a la dreta del Segre. Un poble de muntanya, tranquil. Tant que aquí, a Peramola, venia a inspirar-se el poeta Miquel Martí i Pol. Un poble calmat, tots els dies de l'any. Però arribo i em trobo que estan de festa major. I quina festa! De calma, res de res. T'ho estàs passant bé? Molt bé! Molt bé! Alegria, que és festa major! Vinga! Però això serà demà divendres. Avui dijous encara no ha començat la festa. I pels carrers de Peramola no hi ha ningú. Ningú. Sembla realment un poble desert. Buit. Són les 9 del matí i no hi ha ningú enlloc. Mireu. Ningú, ningú i ningú. Hola! Veig que porteu... Què és això, senyor? Veig que porteu un gos de... Un gosset de Tura. De Tura? Sí, és que sóc el pastor d'aquí. Ah, sou pastor? Sí. Ah, pastor... Pastor de les ovelles, eh? Podeu sortir un moment, que xerrarem... O potser teniu pressa? No. Teniu pressa? No. Tampoc vindrà de dos minuts. No. Els pastors ja diuen que s'agafen les coses amb calma. Els pastors cantant i xiulant mos guanyem la soldada. Cantant i xiulant mos guanyem la soldada. Clar. Home, diuen que els pastors també pixen ajupits per mandra d'aixecar-se. És que som... veritablement som molt gossos. Jo podria venir a ajudar-vos... Cap problema. M'ho dic, us deia, perdoneu? Jaume Melcior Ribó. Jaume, el pastor. Sí. Ens veiem després. Adéu! Vagi bé. La calma continua. Hauré d'anar a un lloc on, en teoria, hi ha d'haver-hi activitat. Ajuntament de Peramola. Perdoni'm. Estic buscant l'alcalde. Ah, vostè és l'alcalde? Hola, alcalde de Peramola. Encantat. I això d'aquí, perdoni, eh? Què és això? Això és un desfibrilador que tenim aquí a l'Ajuntament per si hi ha una emergència. Està fotut el cor, vostè? Algun dia sí, però sempre no. Com funciona això? Bé, això s'obre per aquí al costat. Ara, això és la bateria, veu? Va amb bateria, eh? Sí, i llavors aquí s'han de treure els cables i endollar aquí al costat, aquí davant, aquí sota, i donar-ho per aquí. Ja. Però totes aquestes coses s'han de fer, si algú ho necessita, un cop està a punt, ja diria que... No? Jo em penso que en 3 minuts està a punt, això. 3 minuts. O sigui que, si te la veus a venir, avisa abans, no? D'aquí 3 minuts m'agafarà perquè... Llavors ja ho posem tot a punt. Clar, molt bé. Escolti'm, a mi m'interessaria un lloc tancat, un teatre, una sala, un lloc on poder-hi fer un monòleg. On t'hauria d'anar aquí? On t'ho tenen, això? Ostres, teatre... Aquí on fan les coses? Aquí ho fem tot a la plaça. Doncs res, ho farem a la plaça. Bona nit, Peramola!
Ai, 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 ai. No. Que sortia vostè, sortia, jo entrava. Vostè sortia, entra... Puc entrar o...? Sí, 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 entra, entra. Què tal? Sortia fora, ara, vostè? No, que ja anava a tancar. Ah, anava a tancar? Sí. És a dir, que l'he enganxat pels pèls. Els pèls. Vostè és la Pepi de la botiga de Pere Mola. Ah, jo mateix. De la Pepi, aquí els crios tots em coneixen ja per les xutxeries, noi. Aquí és el centre neuràlgic del poble. Tots venen a caure aquí. I també deu ser una mica de psicòloga, quasi bé. No, una mica, no bastant. Ah, sí? Sí. Puc entrar? Sí. Sí? Sí, sí, espera't, no trepussis, perquè aquí has vingut en mal moment. És que m'ha agradat això de que fas una mica de psicòleg... Espera, que m'estava passant el... T'he tocat la balança. No, no passa res. La gent de Pere Mola, de 0 al 10, treballadora. Sí, tant. Quina nota? Home, un 8. De gent que els agrada la festa. Home, ens agrada a tots la festa. Tots. Sí, de totes les edats, per tant, li posem un... Sí, home, un... sí, no, que ens agrada no solament els joves, Per tant, li posem un... Un 10. Un 10. Religiosos, del 0 al 10. Bueno, posem un 5. Un 5. I de sexe, del 0 al 10. Bueno, jo el que fan els altres no ho sé. Això es té temporades. No, el que fas tu. Hosti. Ara fatal, la cosa. Oh. A l'estiu fa molta calor. Pepi, això s'ha d'arreglar. Sexe, un 0? Diu, és que fa calor. Posa't aire condicionat, Pepi. Hem de pujar a la mitja. Un 0, Pepi. Aquesta fotografia, cada any juguem casada... Tu ets la cavada blanc? Jo sóc la portera. Pepi, tu fas de portera d'un equip de futbol femení? Sí. Sí? Bueno, de casades contra solteres de festa major. Ah, sóc bona portera. Ets bona portera? Pepi, tens una pilota per aquí? Pues no ho sé. Ara te ho preguntaria. Sóc bona portera, jo. Pepi, porteria. Si ets bona portera, no hauràs pas de córrer. Però tens traça, eh? Oh! Ole! Ah! Pepi, ha anat alta, no? Jo crec que la Pepi, com que és portera i ho para tot, a la que s'hi costa en Carles també el para. No, Pepi, es deu acostar en Carles, conill de dalt a baix, i ella pilotes fora. No, deixa't fer un gol, Pepi! T'has de deixar fer un gol! Allà a la botiga tan maca que tens, feu un sexe a sobre la fruita. A sobre els melons, a sobre els pots de Dixan fent sexe. I a darrere l'aparador tot el poble mirant. Sí! És més, Pepi i Carles, jo crec que heu de començar a fer sexe avui mateix. Tots dos, vinga, a l'escenari. No, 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 no. No, no. En Carles ha fet... Jo us proposo que feu un mollevi. Que és fer-ne no un, ni dos, ni tres. Fer-ne quatre! Què tal? Com anem? Vostè és d'aquí? Sí. He vist que sortia d'aquí aquesta... Sí, aquí tinc l'hort. L'hort? L'hort, sí. Un petit hort, sí. Que, o sí, puc sí. Veure l'hort? Ah, sí, no tinc cap problema. Com us dieu? Jo, Joan. Joan? Sí. Àlies el Montlliví. Com? El Montlliví. Àlies el Montlliví? Sí. Doncs pues aquí em destrec, per passar l'estona, doncs pues mira, pues trec quatre tomates, pues quatre pebrots, quatre aubergines, quatre porros, aquí tinc els meus arbres, pues quatre ametlles, quatre figueres, quatre cirers, a veure, i quatre enciams. Tot quatre, eh? Tot quatre, perquè a veure, no és gran quantitat, eh? Escolta'm, Joan, només et diré quatre coses. Perquè la vida són quatre dies i, de fet, el teu nom, Joan, té quatre lletres. Ara podríem arrencar alguna cosa del suor? O... Sí, home, no tinc cap problema. Una cosa madura? Sí, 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 madura. Què no podríem arrencar? No tinc cap problema. Doncs mira, us diré, comencem, jo que us diré, comencem per una mata d'enciam. Jo normalment l'agafo... A veure... L'agafo per aquí. Ah,
Pèl. Mollaví, un moment. Sí. No us mogueu. El caliquenyo aquest? Sí. Oi, això és el que m'ho caliquenyo sempre, eh? Jo l'agafo, pues, agafo el caliquenyo i el vaig aprofitant. Pues, ara estic parlant amb algú, pues, després foto quatre xupades, no tinc cap problema. Jo l'ensenc aquí perquè no em cremi. De xupades també veig que són quatre, eh? Sí, quatre, no penses, eh? Perquè no ho fumo jo molt, eh? Mollaví, tots són quatre a la seva vida, eh? Tot. Mollaví, només quatre paraules. Joan puja a l'escenari. Joan, l'home del 4. Destaca'm quatre coses, quatre de Pere Mola. Quatre coses de Pere Mola? Pues no sé, que, pues, que hi ha molt bona festa major, que són molt bona gent tothom, moltes gràcies per acompanyar-nos a fer aquest gran teatre. Què vam fer? Perquè som uns grans artistes. I a veure, fins a una tranxa d'ho vol. Hola. Hola. Què tal? Bé. Bé? Molt bé. Com et dius? Meritxell. Hola, Meritxell. Hola. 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 I què fem? Bé. I tu? Estàs bé? Molt bé. Aquí sí? Al poble. Estàs a punt per la festa major? Sí. Sí? Sóc de les que l'organitza. Ah! Tu ets de la sí. Comissió de festes? Sí. Ah, molt bé. Doncs venem la festa major. És la millor festa major de l'Alt Urgell. No hi ha més. És la millor. I punt. I punt. No hi ha ras cap. I curt. Clar. Contingent. Sí. Com? Contundent, ara em surt la paraula. Com? No sé, ara em surt, és igual. Contundent? Això, contundent. Les noies sempre. De Pere Mola són amb empenta? Sempre. Sempre? Sempre. Nosaltres arribem a qualsevol poble i ens diuen, oita, les noies de Pere Mola. Les noies de Pere Mola? Clar. Que o sigui, només fem que surti dones dels cotxes. M'agrada molt, les noies de Pere Mola. Són com una banda. Sí, més o menys. Allò, ben Serrallonga, venen les noies de Pere Mola. Ah, exacte. Ha vingut la Meritxell. Mira-la. És que la Meritxell a mi em fa entre una mica de por i respecte. Per què, diu ella? Jo m'imagino les noies de Pere Mola sortint de festa amb el cotxe, amb els vidres baixat avall, amb la música tot drap, cantant amb els sostenidors per fora del cotxe. Les noies de Pere Mola són tremendes! I aquí, per sortir això, aquí Pere Mola... Per sortir de festa... A part de la festa major, eh? A la resta de l'any. Durant l'any hem d'anar pues, als pobles del voltant o hem d'anar bastant lluny. Per sortir de festa hem de sortir bastant lluny. Bastant lluny? Pot ser Tarragona, pot ser Lleida, pot ser Andorra... Tarragona està a 140 quilòmetres d'aquí! Si les noies de Pere Mola van de festa a Tarragona, vol dir que tots els pobles d'abans els han arrasat. Van a Oliana i arrasat. A la festa major de Pons i arrasat. Festa major de Tàrrega, arrasat. A Montblanc s'han carregat el castell. Jo vaig anar fa 15 dies a Tarragona i l'amfiteatre estava bé. Hi han anat les noies de Pere Mola i són runes. Per allà on han passat les noies de Pere Mola, després hi va el conseller, s'ho mira i diu, això, zona catastròfica. I després entro a la carnisseria que teniu aquí al poble. Hola. I em trobo una altra noia de Pere Mola. Hola. Hola. Bones. Bones. Bona tarda. Bona tarda. No hi havia ningú aquí en el mostrador? Eren tots a dins? Érem tots a dintre. Puc entrar a veure què feien? Sí, sí. I tant, només faltaria. Sí? I tant, i tant. Ara faran botifarres. Però com es diu vostè? Maria. Maria, molt bé. I vostè, senyora? I jo també, Maria. Maria, dedueixo que també Maria, no? Ah, no? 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 Jo em dic Gemma. Gemma? Trenco tradicions.
És que tinc no sé, no et conec, però tinc la sensació de que tu de festa... A mi m'agrada de sortir de festa. Molt m'agrada sortir de festa. I que quan surts, surts. Sortim, sortim. Sí. Jo només us diré una cosa, vigileu, que aquí el qui es porta malament acaba la bassa. Qui es porta malament acaba, la bassa. Saps aquesta bassa que hi ha aquí amb els peixos tan grossos? Sí. A baix aquí? A doncs tothom que es porta malament amb el poble acaba allà. Maria, això de que la teva filla n'ha tirat molts a la bassa? Doncs pues no ho sé, però algun em sembla que sí, eh? La Gemma no ha vingut? No ha vingut. Millor. No hi és? On és? A Itàlia. Una noia de Peramola a Itàlia! Que es preparin els italians! Acabaran tots a la Fontana di Trevi! La Gemma a Itàlia! Quina filla i quina neta que teniu, la Gemma. Quin caràcter. La dinastia familiar totes es diuen Maria i ella mateixa es va batejar i va dir jo em poso Gemma. La Gemma em va dir a Peramola si no et portes bé vas a la bassa. Home que no es porta bé, home que agafa la Gemma i el fot a la bassa. Els homes de Peramola veuen baixar la Gemma pel carrer i ja s'hi foten. Mira, la bassa. Es veu que qui no es porta bé aquí Peramola, patatxaf, cap a dins. No sé si en Charlot el van tirar a la bassa. En Charlot, Peramola, anys 50. Com seria la vida en blanc i negre i sense so? Cine mut, com seria que et tiressin a la bassa i no fer xof? Mireu, són 3:15. No hi ha ningú a la plaça. Avui al dematí, a 10:15, tampoc hi havia ningú. És un poble que la gent s'aixeca tard, ara no sé si deuen fer la migdiada, i en canvi m'han dit que aquí, que no hi ha ningú, demà, per festa major, estarà així. No ho sé. Ja es veurà. Everybody's talking at me. I don't hear a word they're saying. Only the echoes of my mind. People stop and stare. I can't see their faces. Only the shadows of their eyes. Jaume! Jaume! Ei! Què tal? Com anem? Aquests són les ovelles, eh? És el ramat que aquí per a Mola, sí. Quantes n'hi ha aquí? 900 i pico, n'hi ha. 900 i pico? Sí. Jaume, és dura la vida de pastor? Hi ha estones de tot, no. Eh? Normalment no. Ara, normalment no. Hi ha estones que... Déu-n'hi. Jo, per exemple, no sé xiular. Què sap xiular? On s'ha de xiular? No ho sé fer. És que jo les tinc acostumades amb un crit. I quin crit feu? Doncs pues mira... Tabinet! Eh! Ai! No et puc pas ajudar, Jaume, aquí? Ara no et puc pas ajudar, eh? Això ho has de fer tu, eh? No, malament. Sí, sí. Mira, doncs, ja venen, eh? Sí que xiules, eh? Però rei, això no és rei, home. Sí, sí. Quin estrès ser ovella del ramat d'en Jaume. 1.000 ovelles totes juntes, apilonades, amb un ramat, amb un pastor que els hi va dir, Jaume, aquí, vinga, vinga, Jaume, aquí, passa cap allà, passa cap allà, vine aquí, Jaume, aquí, que no t'entenen, Jaume, no t'entenen. No sabem què dius, però no t'entenen. Hi ha una zerba, veus això, quan es xiec? Sí. Es botixen. Ah? Se me'n va rebentar 8, eh? Oh? Si és un dia, dos, un altre. Exploten, se les fitxen. A veure, un moment.
Deu ser tòxic. Si mengen aquesta herba... Quan és petita? Ovelles que exploten? Sí. Això és tòxic? Suposo, quan són petits. I si les ovelles ho mengen, poden explotar? Sí, sí, que s'embotiven. Un moment. Les ovelles exploten? Puja a l'escenari. Bona nit. Què tal, Jaume? Molt bé, perfectament bé. Perfectament. T'ha explotat alguna ovella avui? No, oita, que quietes estan. Mira de quedar bé, Jaume, perquè si no et aniràs a la bassa, eh? Jo no sé nedar. Escolta'm, Jaume... Ja la miro, ja l'estic mirant, la bassa. No li trec la vista, d'això. Jaume, has vingut amb el gos? L'has portat, el gos? Tura, vine, ja, vine. Cuita'l. Sí, senyor, ha portat el gos. Puja. Eiva, eiva. Com es diu, Jaume? Tura. Tura. La Tura i en Jaume. Sí. Tu podries fer-li a la Tura que donés la volta per allà no. I tornés a pujar per aquí? Aviam, podem provar. Podem provar-ho. Vés allà davant. Vés allà. Vés allà. Fins al fondo. Vés allà. Pots fer que es pari al costat de Montlleví? Aquí, quieta aquí. Quieta aquí. Jau aquí. Jau. Jau aquí. Jau. Amaga. Amaga. Calla. Calla. No. Puta. Costat de Montlleví. Moltes gràcies, en Jaume, el pastor de Pere Mola. Jaume, s'està bé aquí la fresca, ara, eh? Avui sí, home. Eh? Aquí ara la fresqueta s'està bé. Després de tot plegar... un dia de treballar... Bueno, treballar no, perquè m'heu dit que no treballàveu. Això... Eh? Això ho tenim sagrat, eh? I, Jaume, tu creus en Déu? No sé què contestar amb això. Em sembla que... Fem bé aquí, que després que sap què passarà. O més enllà, no... Passem-ho bé aquí, el més enllà ja vindrà. Fa tard, anem a dormir? Ui, sí, sí. Anem a comptar ovelles? A tu comptes ovelles o contra les estrelles? Les estrelles. Aviam qui en compta més. Vinga, bona nit. Contra les estrelles, tu. Això. I ovelles, vinga. Vinga, carai. Matí de festa major. Avui em trobaré el poble de potes en l'aire. Sobre feixugues pedellant. Hola. Hola. Hola, bones. Hola, bones. Hola. Què tal? Hola, bon dia. No, he vist que... No, la demanava perquè tinc que pagar-li el palco de la festa major. Ah, el palco. I li preguntava a veure quan tinc que pagar-li el palco. Ah, és que he vist que es passaven uns diners quan... 55 euros m'ha de donar. Ell t'ha de donar 55 euros. Sí, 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 clar, el palco de la festa major. El palco. Tu ets de la... Entenc que ets de la comissió de festes, sí, de doncs, no? Sí, de la comissió, sí, sí. Ah, com et dius, perdona? Anna. Anna. Vistes... Tenim una mica de conflictes perquè tothom vol estar a lloc. Jo vull estar aquí, jo vull estar aquí. Llavors els hem de col·locar nosaltres, però bueno. Ah. Cada any hi ha una mica de discussió. Sí, que ell no sap on se sabrà. Ningú sap fins al divendres de festa major que hi ha un mapa i és quan la gent et comença a dir és que jo aquí no m'agrada i tot això. Li has donat més bon lloc en el de cal no sé què. Sí, a mi no sí, me l'has sí, donat. Sí, sí. A mi em vas dir que... L'any que ve no us pagaré. No us... Sí, amenaces així. Permets un moment? Em podries deixar aquesta escala? Vale, fins ara. Al bell mig de la plaça la peixatera pren paciència amb la consol que remuda en regala grans bafarades d'alcohol i el padrí reposant l'avi Josep no es deixa perdre cap detall. Sí. Escolta, que veig que esteu filmant coses de per aquí del poble. Sí. Ja us n'hem parlat d'això, del paller de Monsenyor Escrivà de Balaguer. Oh? Monsenyor Escrivà de Balaguer, que va passar una nit aquí quan la... El quan paller la Escrivà de Balaguer? Bueno, no, home, cony, és el paller d'una gent d'aquí al poble, però que diuen que hi va dormir. I on és, l'Escrivà, aquí mateix. Anem. Per aquí s'hi entra i per aquí potser es veurà.
Sí, com us dieu, perdoneu? Sí, jo em dic Rogeli. Rogeli. En Rogeli, que per cert portaves una samarreta de Valentines, vaig pensar, mira, escrivà de Valentines, em va fer gràcia. Aquí hi ha un paller. Veus aquelles fustes d'allà darrere? Sí. Doncs allà, diu que va dormir el santo. Veig que és tancat. No em faries pas un favor? No em podies pas fer la cancaneta per jo mirar-ho, des d'aquí? Vine. L'escaleta, que en diem. Foli, foli, no tinguis por. Ah. Allò d'allà a l'esquerra és, eh? Vas bé, tu, aquí baix? Cony, i tant. Vale. Hola, vas més bé tu, que estàs a cavall. I el paller, perdona, Rogeli, el paller és aquest que queda aquí a l'esquerra. I aquí la gent s'hi ve a tirar fotos? Sí. Sí. Ja t'ho explicaré quan vagis. Sí. L'escrivà de Balaguer, el fundador de l'Opus Dei. Però és que en aquest poble hi ha actuat Charles Chaplin! En aquesta plaça on sóc jo ara hi ha actuat el gran Charles Chaplin! En Charlotte! Això m'ho va explicar en Joan Bonillo. On és en Joan? Hola, Joan. Mira, Joan, jo m'ho crec. Jo vull creure'm que Charlotte, en Charles, com deies tu, va actuar en aquesta plaça. A veure, tot s'ha de dir. He buscat referències i documentacions i no ho he trobat enlloc. Però jo m'ho vull creure. La resta del poble, vosaltres creieu que Charles Chaplin ha actuat aquí? Aixequeu el braç. Sí! Charles Chaplin ha actuat aquí. Senyor alcalde, el proper ple ha de canviar el nom de la plaça perquè aquesta és la plaça Charles Chaplin! Senyor alcalde, Joan Pallarès, totes aquestes personalitats que han vingut aquí, això s'ha d'aprofitar. La quantitat de gent que vindrien aquí, turistes, a veure on s'inspirava Miquel, Martí i Pol. Hi hauria un cacau d'autocars aquí al mig de la plaça. La gent preguntant on és el paller d'escrivà de Balaguer. Allà dalt, a la dreta. Però molt a la dreta, eh? A la dreta, a la dreta. On és l'autocar d'en Chaplin? Aquell d'allà. En Joan Bonillo, que faci de guia. On és l'autocar d'en Miquel, Martí i Pol? Aquell que porta en Guardiola. Però en Guardiola no estava al Bayern, no. Es veu que s'ha tornat a buidar i ara fa de xòfer. Això ho heu d'aprofitar, senyor alcalde. In constant sorrow. Ara, pràcticament, al poble no hi queda cap home. Tots són fora. Fan un dels primers actes de festa major. Bones! Esmorzar de caçadors, eh? Que és esmorzar, però d'anar-hi fort, eh? Veig que sou 25 esmorzant i treballant n'hi ha un, eh? No us aneu tornant, això de fer la brasa? No, no. Sempre sou dos? No ho saben fer bé. No ho saben fer bé? No ho saben fer bé? O poder li fan creure que no ho saben fer bé. Ara, i així tenen un que penca. Ara l'has acertat. Aquí va, pus de cotxe. Vale, merci. Aquesta no me l'esperava pas, jo, eh? I no puti farra. Aquest no esmorzar. Ja mireu què hi ha aquí, veniu. Veniu. Joan! Què? Carai, què dieu? Quin giro que m'heu fet. No sé, home. El cotxe el teniu per aquí? Sí. Sí? Sí. Aquí teniu un... Suposo que deu tenir un 4x4. Sí, sí. Això és indiscutible, eh? Va. Indiscutible. M'ho imaginava. No. Tindrà sí, un 4... Sí. El puc veure? Sí. Sí. Tens l'escopeta aquí? Sí. Puc veure l'escopeta? Sí, home, sí. Sí? Quina marca és, Joan, aquesta escopeta? És una breda. Una? Una breda. Breda? Breda. Com el poble. Una breda. Una vent del pla, seria, no? Quin tipus de lectura t'agrada, Joan, de llegir? De lectura no pensis, no m'agrada gaire, eh? No llegeixes. No m'agrada. Sóc molt ballador, m'agrada ballar, i a veure, la música m'agrada tota. Valsos... Menys la música d'avui al dia, aquesta de pim-pom, pim-pom, aquesta no m'agrada tant. Música de pim-pom. Sí, és el que dic jo, de pim-pom. Molt carregada de bombo. De bombo. De molt carregada pam, pam, de bombo. Pam. Això molt no. Molt carregada de bombo, no m'agrada tant, no. Eh? No. A mi, doncs, per ballar, m'agraden els passodobles, els tangos, les rumbes, tot això m'agrada molt. Els valsos... Quin és el teu pas doble preferit? A veure, no sé, us diria... Viva España! Aquesta és la que m'agrada molt. Son tus perjúmenes, mujer, los que me sublimean.
Són tus perfumes, mujer, los que me soliden. Aneu munyint? Com et dius, perdona? Joaquim. Joaquim, com jo? Sí, mira, ostres, igual. Quim, vaig a parlar amb la teva mare. Com es diu la mare? Maria. Maria, la Maria. Quina edat té, perdoni, Maria? 82. 82. Ara que té 82 anys, li ha agradat viure entre vaques? Mira, no sabria com dieta. Prou. Mira, te conformes amb tot. Conforma? Sí. Oh, carai, que aquesta... Oh, carai, oh, carai. Perfecte. Oh, carai. Ja t'ho dic. Això és ben bé que se't caguin a sobre, eh? Aquí darrere... Bueno, és igual, com que la vena és... És la bata de munyir. No, aquí dic la vena esquitxat, eh? És la bata de munyir. Se'ns han cagat a sobre, eh, Maria? Em van deixar, es van cagar aquí, uns sortidors que sortien per tot arreu. La Maria, que és la mestressa i en teoria les vaques se l'haurien d'estimar, va acabar, pobrota, amb cagarades a darrere. Si trepitjar merda porta bona sort, us puc assegurar que estic cobert per tota la vida. I després vaig anar a veure els vedellets. Que macos que són els vedellets. Ho puc fer, jo? Sí, sí. Sí? Ja. Sí. Ep, deixa, ja està, ja està. Ja està. Oh, tí, oh! Quim, és normal aquesta embestida que m'ha fotut? No, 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 és que Maria ha vingut... Mira, ja et posava el micro, ja li posava de micro això, no, la Maria. Ho has vist, Maria? Quina embestida m'ha fotut? Aquí a l'entrecuix, eh? Però, però... T'han vestit alguna vegada aquí a l'entrecuix? Bueno, estan embestint per tot arreu, aquests. T'han fet mal, perquè aquí és una zona molt dolorosa. Doncs si t'enganxen, et cargolen. Home, això és obsessiu, no, Quim, això? És obsessiu? No, no xuclen, però et donen una... Et donen un bon cop. Jo, quan hi penso, encara em fa mal. Se'n van amorrar aquí que una mica més i m'ho deixen més arran que el caliquenyo d'en Montlliví. Alegries, que és festa major. Alegria, encetem la bota. Darrers preparatius de la Festa Major. Veieu, estan penjant banderetes. Estic aquí a la plaça, amb els palcos, està a punt de començar la Festa Major i ara falta molt poquet per les 12 del migdia. Hi ha el primer acte de la Festa Major, repicar de campanes. Jo no m'ho vull perdre. Cap a dalt al campanar. Aquesta és l'església de Pere Mola. Avui matem el capó. Ostres, Joan, Montlliví, què hi fas aquí? Joan, que vens a tocar les campanes? Sí, vinc a tocar les campanes, sí. Bueno, què fas amb l'escopeta aquí dalt? Oh, fotre tiros. Que no hi ha campanes? Sí, però bueno, els tiros és una cosa tradicional de molts anys ja i tenim de fotre tiros perquè... No, apostre el caliquenyo si no t'entenc. Ah, no, bueno, treure el caliquenyo. Però, o sigui, no hi ha repicar de campanes, sinó que és repicar de trets. Repicar de trets, sí. Mireu, vaig a la plaça i hi ha gent esperant l'inici de la festa. Veus? Sí. Ui, sí. Les 12. Sí. M'haig de posar? Sí, millor. Vinga. Comença! Eipa! Tinc la sensació d'estar a l'oest. Quants en tireu? 50 o 100. 50 o 100. 50 o 100. Aquesta és la forquilla, eh? Alegria, que és Festa Major! Vinga, pop! T'ho estàs passant bé? Molt bé! Molt bé! Jo crec que la gent ja ho sap, que ha començat la Festa Major, eh? Sí, ara ja ho sap, eh? Ara ja ho saben, jo crec que ja ho saben, eh?
Vinga. Ale, ja està? S'ha acabat. Acabat. Quin descans. Gent de Peramola, bona festa major! Tirols. I li dic, estàs disfrutant? I diu, estic disfrutant moltíssim! Emocionat, i queien les llàgrimes! Hola, és la Meteo de TV3? Hola, aquí la Meteo, sí, Daniel Ramírez, per saber-lo. Estic a Peramola, a l'Urgell. Em podries dir si plourà o no? Estem de festa major. Si viu bé aquí, Peramola? I vius bé, tu, aquí? Ara esteu de festa major, eh? Clar, que tu les festes majors no les celebres. Clar, tu no celebres res. Tots els dies són iguals. Nadal, que el Barça guanya la Champions, no ho celebres. Clar que, mira, si el govern puja els impostos, tu també. Qui viu millor, tu o jo? Peramola. De fet, no m'estranya que en Martí Pol vingués aquí a inspirar-se. Tenia vist el punyetero. Peramola. Peramola és un poble canviant. Tan bon punt regna la calma com foten, pam, tiros a l'aire. La plaça ara és buida i de cop plena. I els peramolins, ara semblen tranquils i de cop t'agafen i patatxaf, a la bassa. Tenen caràcter, els peramolins. Hola. Hola, bones. Aquest és el casino? El casino de Peramola, sí. Casino de Peramola. Mm. Molt bé. I tu ets el propietari o...? El fill dels propietaris. Fill? Sí. Però veig que segueixes el negoci familiar. Sí, mira, haurem d'ajudar una mica. Ajudar a tirar endavant. Tirar endavant. I estàs tot l'any aquí treballant o...? No, jo només estic ara a l'estiu, a l'època de vacances. Durant l'any estic a Sant Cugat, al CAR. Al CAR? Sí. Això és el centre del rendiment? Sí, sí, sí. Bàsquet? No. Taekwondo, faig taekwondo. Estic a la selecció espanyola de taekwondo. I dels bons, o...? Bueno, aquest any vaig treure la medalla de bronze a la Copa del Món. Ja fa poc vaig anar al Campionat del Món. Un moment. Tu ets medalla de bronze d'una Copa del Món? Sí. De taekwondo? I ho dius amb aquesta tranquil·litat? Oh, mira, la meva feina. I on te la tens, la medalla aquesta? Li hauré de preguntar a la meva mare, un moment. No saps on tens la medalla? No, bueno, que com l'anem portant per tot arreu, ensenyant aquí i allà, doncs... Va aquí, aquí la tenim. Aquesta és la medalla? Sí. Queda bé, queda bé. Taekwondo? Sí. Faram, jo em sembla que és l'home més despistat de Peramola. No sabia on tenia la medalla. Li va haver de preguntar a la seva mare. És un home que els trofeus no sap on... És el Sergio Ramos de Peramola. Tu em podries ensenyar 3-4 cops? Sí. 3-4. L'ABC? Sí, sí, sí. Hi ha tres patades bàsiques. Sí. Que les tiri tu? Sí, sense tocar-me, eh? Sí, sí. Jo et demanaria però, això, sí. Però... El Dolio. Que... El... Dolio Chagui. Dolio. Que és... Un pacte a la cara. Dolio ve de dolor, no suposo? No, és coreà. Coreà? Sí, el taekwondo és coreà. Mm-hmm. La medalla aquesta, on te la vas... on era el campionat del món? A Aruba. Aruba? Aruba, sí. Aruba. Això seria capital de... No, no és que el capital, és un país. És un país. Un país. Sobre Venezuela. Aruba, sobre... És una illeta petita. Sí, sí. No, no, home, l'important estat d'Aruba. No, no sabia on era Aruba. Però me n'assabento que l'Aram és la parella de l'Anna, la noia més organitzada de Peramola. I dic, com pot ser que aquests dos s'entenguin? S'entenen per interessos. Perquè l'Anna és la que fa calaix dels palcos de la festa major, 55 euros. I n'hi ha que costa de pagar.
quan algú no vol pagar, crida a l'Aram, va allà, li fa quatre coses, quatre arrigosakis de que fa ell, i a la bassa. I tothom paga! Anna, Anna, perdona un moment. Escolta, com a organitzadora de la festa, s'està tapant molt. Tu creus que plourà? Els padrins diuen que si ve del Corb és que plou segur. I, per tant, avui està venint del Corb, o sigui que segurament... El Corb és aquest cim d'aquí davant, eh? Sí, sí, sí. Diuen que si sempre hi ha tormenta d'aquí, que segur que... Bueno, si hi ha núvols d'aquí, que segur que plou. O sigui per tant, que... tenim números de que... De que plourà. Vinga, ens veiem a l'església. A l'església. Vinga. Venien unes boires, una negror al cel, ai, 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 que haurem de suspendre. Totes les noies de Peramola preocupades. En Mollerí va dir, oh, això són quatre gotes. Sí, hola, és la meteo de TV3? Hola, aquí la meteo. Sí, Dani sí. Ramírez, per saber-lo. Ah, Dani Ramírez? Que em podria donar alguna dada meteorològica, sisplau? Sí, escolta'm, Dani, sóc en Quim Masferrer, que estic a Peramola. Què dius? Estic a Peramola, a l'Urgell. Em podries dir si plourà o no? Estem de festa major. Ara comença a ploure. Ara comença a ploure allà a les 11 de la nit, Dani. Ui, a quina hora haurà parat una mica, però ara ve un temporal fort, eh? Ara ve un temporal fort. Sembla pedra i tot, eh? Pedra i tot? Sí. Molt bé, gràcies, Dani, per animar-nos d'aquesta manera, eh? Nois! Meritxell, ara he parlat amb en Dani Ramírez, de TV3, i diu que ara caurà pedregada. Sí, home. Hi haurà pedregada, però m'ha dit que ara plourà molt fort, però cap a les 11 podria ser que minvés. Ha fet servir aquest verb, minvar. Minvar no m'agrada. No t'agrada minvar. No. Organitzar-nos, d'acord? Si pot anar un de cada grup o dos representants, calleu, que hi vagin. Vale? Moltes gràcies. Moments de tensió, Anna, Meritxell, que fem unes castelleres de núvols que semblava que es faria de nit, com si fos un eclipse de sol. L'opció de fer-lo avui en un lloc obert? No, aquesta opció està descartada. Perquè demà, el dissabte demà, quin problema hi ha demà a nit? Que hi ha grups que demà no hi són. Avui ho veurem. Un moment. Degut a les condicions climatològiques, la comissió ha decidit que l'escala NIFI es suspèn. D'acord? Bueno, igualment. Va ploure moltíssim i, finalment, es van haver de suspendre els actes de la festa major. Però m'és igual, us ho dic de veritat, perquè el que jo he viscut aquests dos dies aquí a Peramola no ho hagués viscut a cap festa major, ni a la festa major de la Mercè, ni a la de Gràcia, ni a la de Sants, juntes. Perquè en aquest poble he tingut el plaer de conèixer el paller on va dormir Escrivà de Balaguer. He actuat a la plaça de Charles Chaplin. He estat al poble on venia a inspirar-se Miquel Martí i Pol.
he conegut el Charlton Heston català en Molleví. He estat en aquest poble que les ovelles exploten. He estat en el poble on els vedells et fan un final feliç. He estat en el poble on les noies de Peramola no exploten, però són explosives. Tot això, us ho dic de veritat, tot això no ho hagués pogut viure en cap cartell de cap festa major de cap lloc del món. Només dir-vos una cosa, gent de Peramola, sou molt bona gent. Moltes gràcies. Però per què? No ho entenc, per què? Si jo m'he portat... No.